i bueno, veig que tothom ha entrat en el micròfon apagat, que convé, perquè, com ja sabeu, som molts els que esteu convidats en aquesta sessió. També us volia advertir que la sessió serà gravada, suposo que tothom està d'acord, perquè hi ha gent que no s'ha pogut incorporar, perquè van arribar més de 100 sol·licituds i bueno, pues, si qualcú la vol veure després amb més calma o qualcú té problemes de connectivitat, que sempre sol passar amb qualcú, pues, per això gravant la sessió. Aquesta sessió la penjarem en el Twitter de CIEDIP i també estarà l'esdeveniment, automàticament se grava l'esdeveniment i a més també la penjarem a la pàgina web de CiberSteam. Bueno, primer de tot me presentaré, que no m'he presentat. Soc Antoni Vilaret, soc el director de CIEDIP i en aquesta sessió també hi ha Navalí Capó, que és professor de CIEDIP i també és professor d'Esquadrado, és coordinador TIC, i m'ajudarà un poc a desenvolupar aquesta sessió. Entre altres coses, Navalí està silenciant si hi ha algú que entri sense silenciar, perquè si no ja sabeu que és complicat. Ara us explicaré un poc com anirà la sessió i després la començarem. Respecte al sistema de consultes, el que farem és el següent. El meu company Navalí, que està dins la videoconferència, si feis preguntes, que jo vos demano que ho fèieu a través del xat, sabeu que el xat ho teniu a dalt a la dreta, a mesura que jo vaig explicant una presentació que he preparat, potser Navalí vos pot anar contestant preguntes que aneu fent a través del xat. Si són preguntes ràpides i senzilles, doncs ahir vos contestarà. I quan dugui 10 minuts de sessió, més o manco, m'aturaré i miraré les preguntes que Navalí me resumirà a través d'un altre document i les contestaré. Jo crec que millor fer-ho així, perquè ja vos dic, ara mateix som 64 participants i fer preguntes a través del micro, a no ser que sigui estrictament necessari, jo m'estimés evitar-ho. També vos aconsello, això si ho voleu, ja que no hem passat per la peluqueria, desactivar la càmera, la vostra càmera, perquè així no consumeix tanta amplada de banda i, bueno, potser sentiu millor el so i tanmateix, ja vos dic, quan som tant de participants, la càmera no porta gaire. Jo, òbviament, la meva la tenc activada, tampoc he passat per la peluqueria, com us podeu imaginar. I bé, això és el que us volia comentar un poc, és a dir, aquesta sessió serà la primera d'un conjunt de sessions que se faran, són trobades digitals que organitza CiberSteam, amb gent de CiberAttack i també CIEDIP, i espero que us sigui de profit. I també us volia comentar una vegada més, una altra cosa interessant o important, és que si feis preguntes que són difícils de contestar ràpidament, per exemple, record en el formulari que qualcú va posar, volia saber com se feien preguntes calculades de Moodle. Aquí és impossible poder-se explicar com se fan preguntes calculades. El que farem és, ja us dic, totes les preguntes complexes que quedin sense contestar les penjarem junt en la gravació i quedaran contestades a un document, a un docs. D'acord? Per tant, podeu veure la gravació i les preguntes contestades més complexes, ja sigui a través del Twitter de CIEDIP o a través de la pàgina web de CiberSteam. Bé, i si trobeu, començarem amb la presentació que he preparat per seguir un poc el fil de la sessió. Presentaré la pantalla. Aquí tenim la presentació i l'aniré comentant. Bé, com ja us he dit, jo soc Antoni Vilaret i Navalí Capó és professor també de CIEDIP i d'Esquadrado i m'ajudarà a dur endavant aquesta sessió. La sessió és avui, en principi és de 5 a 5 i mitja, encara que jo veig impossible, que duri només mitja hora, però bé, si s'allarga un poc més no passa res. I bé, comentarem aquests punts que és CIEDIP, que és l'Institut d'Ensenyament a Distància i que vos pot aportar. Xerrem del Moodle, de l'organització i estructura de les nostres aules virtuals i, és per donar idees, no se tracta que feis el que nosaltres fallem, sinó donar idees.
com generar més contingut, quin tipus d'activitats, les eines de comunicació i un post sobre el qualificador de model. A més, hem de ser realistes, fer això en mitja hora és impossible. Simplement aquesta trobada el que pretén és pues, compartir continguts que nosaltres tenim i recursos i donar idees i respondre un parell de preguntes en la mesura del que puguem. Molt bé. Bueno, aquest CIEDIP, ja ho he dit, l'Institut d'Ensenyaments a Distància, tenim tots aquests ensenyaments, batxillerat per adults, preparació per la selectivitat, Escola Oficial d'Idiomes a Distància, d'anglès i alemany, batxillerat en xarxa, que són matèries soltes, la preparació per majors de 25 anys i formació professional tenim 5 cicles. Tampoc m'estendré molt amb això, ja que tot això ho podeu consultar a la nostra web, iedip.net. Aquesta presentació la teniu a l'esdeveniment, és a dir, si aneu a l'esdeveniment la trobareu i bueno, totes o moltes imatges estan linkades. Aquesta està a la nostra pàgina web i aquesta està linkada a la nostra aula virtual. Bueno, doncs tenim la nostra aula virtual i la nostra pàgina web. I bueno, què és el que podem aportar? Que aquí ja començam amb coses importants. Bé, òbviament, els nostres ensenyaments propis, també matèries a distància, que he vist que hi ha qualcun conegut, que també me coneix a mi segurament i que tenim alumnes compartits, no m'ho dir així, és a dir, que estan en un centre presencial i fan alguna matèria a distància. També hem activat aquests darrers dies les aules amb accés per a visitants. És a dir, totes les aules de batxillerat, les 62 matèries de batxillerat tenen accés per visitants. Com s'accedeix com a visitant? Teniu aquí un videotutorial linkat. També està penjat per diverses pàgines, però si voleu saber com accedir, ho teniu aquí un videotutorial, per tant, no m'estendré a explicar-ho perquè ho teniu aquí. I ja us dic, ja us aconsello visualitzar-la, la contrasenya és IEDIP per accedir com a visitant, encara que aquí també ho comenta, la contrasenya. Després també tenim un canal de YouTube que també està linkat aquí i ara m'aturaré un moment i aniré al canal, que és aquest d'aquí, perquè el veieu un poc. I, aquest projecte ha començat enguany, nosaltres fem molt de vídeos, trobem que el format audiovisual és molt important i ho tenim organitzat per llistes de reproducció. Aquí ja ho he activat i fixeu, tenim un d'electricitat, de TIC, un de manuals i eines sobre Moodle, etc. Aquí tenim les meves de biologia, de matemàtiques, etc. El format audiovisual és molt important. Nosaltres fa un any i mig que estem en marxa, estem acabat el segon i ja tenim un banc important de vídeos i volem desenvolupar aquests vídeos. Jo trobo que per qui fa feina a distància el format audiovisual és molt important i si voleu aprofitar aquest material o voleu fer el vostre, són idees. Crear un canal de YouTube és una idea. Molt bé, doncs tornem. Ja us dic, d'aquí 2 o 3 minuts m'aturaré per si hi ha alguna pregunta, per fer un poc més interactiu. Perdó, estem per aquí. També tenim una aula de formació amb accés a visitants. L'aula de formació també heu de seguir les instruccions d'aquí, però us l'ensenyo un poc. Entraré dins l'aula virtual, que ja estic de dins. L'aula de formació, hem fet una còpia d'aquesta d'aquí, també és una idea que ho vull comunicar, perquè a través d'aquesta aula de formació, per exemple, se demanen moltes dubtes i a part, vosaltres no veureu aquests dubtes, però teniu tots aquests continguts a la vostra disposició, com fer qüestionaris, us explicam i veureu aquí material de com fer qüestionaris, com fer tasques, etc. Toni, un moment, que us hem compartit la pantalla i ara no sabeu la pantalla, si la pots tornar a compartir. No sabeu la pantalla? Te veiem a tu, que algú ha compartit la pantalla. Vale, doncs tornaré. Fa molt que ha passat això. Un minut. Vale, tornaré a compartir la pantalla, no sé què ha passat. La veus ara? Avalí, tu la veus? Sí, ara sí. Vale, doncs aquesta taula de formació, hem fet una còpia d'aquesta taula de formació perquè no volíem que tinguéssiu accés als missatges dels nostres professors, però tindreu tot aquest material, que ja veus que és molt de material, per exemple, l'apartat de videotutorials, com fem els vídeos, quina maquinària necessitem, o sigui, quin micro recomanam, quin tipus de tabletes, moltes coses, quins programes,
Bueno, fixeu-vos, tot això és un material que vosaltres tindreu a la vostra disposició i que ja vos dic, ara tampoc explicaré perquè seria inacabable. Però bé, l'aula de formació és una idea també, no només que tingueu aquest material a la vostra disposició, sinó que vosaltres potser podríeu fer una aula de formació i d'assessorament, que és una idea interessant tant a nivell de centre com a nivell, potser, que és el que intentem potenciar de comunitat educativa, és a dir, crear un Moodle on tothom pogués estar, hi hagués materials i poguéssim demanar coses i no contesta sempre el mateix, contesta qui sap la resposta. D'acord? Vale, doncs, torn a la presentació. Pues ja sabeu el que és l'aula de formació i també la teniu a la vostra disposició. Aquesta és la direcció concreta de l'aula de formació. Si cliqueu damunt i entreu com a visitant, aquesta és l'aula de formació de visitant. Diguéssim, tenim dues, una sense missatges, també tenien contrasenyes, que també els han llevat, òbviament. Una altra cosa que crec que podem aportar des de CIEDIP és millores en el Moodle concretament de la conselleria. Perquè segur que la conselleria té un Moodle, aquest any l'ha actualitzat, és la mateixa versió que la nostra, però li falten moltes millores que nosaltres sí que tenim i que després comentaré i intentem transmetre o fer arribar aquestes millores perquè les instal·lin. De fet, algunes ja estan instal·lades. Més coses que podem aportar, és una formació, sobretot una formació oberta, com aquesta, és a dir, oberta a tothom, no un típic curs on tu t'apuntes amb un certificat. Jo crec que això és una idea que ja hem posat en marxa en CIBESTEAM i a si ho podem potenciar més. I, bueno, sempre, i darrer punt de col·laboració amb el professorat, doncs, òbviament, sempre estem oberts a col·laborar amb tots els professors. Doncs seguim amb la presentació. Anem a xerrar un poc de la plataforma Moodle i, bueno, si voleu m'aturo un poc, no sé si hi ha preguntes, perquè dic que m'aturaria. A veure, me'n vaig a les preguntes... Un moment, tot bé, Toni. Perdona? Correcte tot. Tot correcte, sí, vale, perfecte. I doncs seguiré en la presentació. M'ha dit, anava a dir que per a donar preguntes importants o que m'hagi d'aturar. Bueno, doncs segueix en la presentació. Aquí teniu la presentació. Com s'havia dit, té actualment la versió 3.6-3.4. Bueno, la punt 4 que s'obre, és a dir, hi ha una subversió, però això no té molta importància. La conselleria, no sé si ho sabeu, però ha estat quasi 10 anys o molts anys sense actualitzar. I enguany ha actualitzat la versió 3.6. Per tant, amb aquest aspecte és una gran millora, no? Perquè el Moodle rep dues versions noves per any. És a dir, nosaltres volem que a juny actualitzar la versió 3.8. És a dir, ja està en marxa la versió 3.8. De fet, la 3.9 està a punt de sortir. I per finals d'anys, del 2020, sortirà la versió 4.0, que és una versió que se suposa que tindrà moltes millores. Per què vol dir tot això? Perquè les actualitzacions són importants. Òbviament, vosaltres no sou els que heu d'actualitzar el Moodle, però almenys entre tots fem força perquè el Moodle de la conselleria se vagi actualitzant. Ara està, més o manco, està a la versió 3.6, però que no se quedi aquí molts d'anys, perquè si no se desactualitza i perd moltes funcionalitats. Vale. A més de les actualitzacions de Moodle que vos podeu imaginar que duen millores, també hi ha altres millores que se poden instal·lar com a complements a el que se diuen plugins. Aquí vos he posat la direcció de Moodle amb tots els plugins, que n'hi ha 10 i sa mare, i, bueno, he posat aquí un parell, però, bueno, jo vos comentaré 2 o 3 perquè tampoc tenim molt de temps. Un d'ells és un plugin que hem fet nosaltres a CIEDIP, que se diu Snippets i que ara vos comentaré. I, per exemple, un altre plugin que pot ser d'interès, doncs no ho sé. Per exemple, aquest és un plugin que permet analitzar les tasques enviades i és un antiplagi, perquè m'entengueu. Aquest permet fer videoconferències integrades dins el Moodle. I, bueno, el Grid també el comentarem, que al principi la conselleria no el tenia instal·lat i el va instal·lar arran de... Nosaltres el teníem, ho vam veure un parell de professors i se va instal·lar en el Moodle de la conselleria.
Vale, doncs, com podeu veure, Moodle té moltíssims complements. Uns són oficials, uns no ho són, però tot això doncs, genera moltes millores. Bé, doncs anem a xerrar d'aquests complements. Per exemple, el mòdul Grid és un que ja teniu dins el Moodle de la conselleria i bueno, és simplement que en vez de tenir un format per temes, té un format per requadres, no? No veureu, potser qualcú ja ho ha vist, anem a un moment, aula virtual, nosaltres ho tenim així, sé que altres centres també. El mòdul Grid és això, que els temes són capses. Això ho teniu, ja us dic, en el Moodle de la conselleria i és un format que se va fer per nins, però que és més visual. Dins d'aquestes capses estan tots els continguts que vosaltres hi poseu. Es substituiria el que se diuen els temes. Quan l'alumne o el professor clica aquí, doncs surten els continguts. Molt bé. Per tant, veig que és una cosa interessant. Després, bueno, per exemple, SIOC, l'Institut Obert de Catalunya, va fer un mòdul de missatgeria que és més complet, perquè la missatgeria de Moodle és un poc incompleta, i nosaltres vam fer el Moodle, els complements, els plugins, Snips. Aneu a veure què és això per damunt, perquè tampoc tenim molt de temps, però perquè veieu lo interessant que és. Això, si anem a l'aula de formació, que vos he dit que teniu accés, ho veureu. Això, anem a l'aula de formació, està aquí plantilles predefinides i és un botó que han creat, o que va crear en Pep Muller, concretament, juntament amb Pep Juste, un informàtic, que permet inserir, per exemple, si tu vols ressaltar alguna cosa, doncs una capsa com aquesta, important. I aquest text és un text d'exemple, que tu el substitueixes. També pots fer una capsa petita, una capsa més petita, una capsa alerta, una capsa exemple en dues columnes, ampliació, dins se poden crear desplegables o de fora, és a dir, capsa introducció. No tenim ara tampoc molt de temps per explicar tot això, però permet crear contingut d'una manera molt més ràpida, perquè per fer una idea, entraré dins una aula meva, per exemple, i veureu el que permet crear els snips, per exemple, aquesta capsa, això és text normal, això és un superapartat també creat amb un snip molt senzill. També una cosa molt important, per exemple, és que permet inserir vídeos i aquests vídeos són tots els elements que s'insereixen amb un snip són responsive. Això significa que s'adapten al tamany del dispositiu. Això també és molt important perquè sabem que molts alumnes no entren en l'ordenador sinó en la tablet, la tableta o en el mòbil. Doncs també permet inserir imatges amb subtítols i permet moltes coses i li dona un disseny homogeni als continguts. Per exemple, aquí tenim un template molt sacat important. Li dona responsivitat i permet produir material de forma molt més ràpida. Això seria la conclusió. Aquí serien tots els botonets que surten. Llavors dic, ara tampoc veig que el temps se m'està passant volant. I permet, llavors dic, ficar capçaleres, poemes dues columnes, desplegables, menús en pestanyes, moltes coses. I estem intentant instal·lar això, o que s'instal·li això, en el Moodle de la conselleria perquè el tingueu a la vostra disposició. De totes maneres, això du la seva complicació tècnica i també administrativa. Només això. M'aturo un moment, també si hi ha preguntes. Sí, m'aturo un moment. La veritat és que me dóna la sensació que estic xerrant molt aviat. Sobre la compleció, m'ha comentat Navalí que comenti també una cosa interessant que s'ha instal·lat en el Moodle de la conselleria, que és la barra de progrés. Anem a veure-la, la barra de progrés, perquè ho entengueu, que és senzilla, i ja la teniu en el Moodle de la conselleria. La barra de progrés la teniu, la podeu crear vosaltres. Aquí teniu un apartat que posa activar l'edició, perdó. Activant l'edició
Vosaltres teniu la mateixa plantilla, la plantilla clean, que és aquesta, amb un altre color, en el model de conselleria. Pues aquí, a baix teniu, afegeix un bloc. Pues hi ha un bloc que se diu completion bar, crec que ho posen en anglès, o barra de progrés. Aquesta, progrés de la compleció, segons si està en català o en castellà. I és això d'aquí. Això per què serveix? Això serveix perquè, degudament configurat, sabem què és el que ha fet cada alumne. Aquí ens diu, Nainoa m'ha fet totes les activitats i estan en verdes i les ha aprovades i en vermell se les ha suspeses. De manera visual, tu veus el que ha fet cada alumne i a la vegada l'alumne veu la seva barra, en la qual és com una espècie d'estímul. L'alumne veuria aquesta barra, és com una espècie d'estímul perquè visualment l'alumne veu què és el que li queda pendent, què és el que ha aprovat, etc. Pues això seria un poc la barra de progrés que també Navalica, que ha estat, de fet, que li ha dit que s'instal·li, que estigui disponible en el model de la conselleria, per tant, la teniu disponible, ja us dic, activar, afegeix un bloc i progrés de la compleció. Podeu instal·lar tantes barres com vulgueu, però en principi només se n'instal·la una. Tot això s'ha de configurar, s'han de ficar les activitats que us interessin, etc. I de dins. Vale. Pues tornem a la presentació, que ja ho dic que el temps està passant volant. De fet, a la següent diapositiva hi havia la barra de progrés. Això és un plugin o un complement que també ajuda a que l'aula virtual sigui un poc més visual, més interactiva. Un altre mòdul o plugin que teniu dins el model de la conselleria, que nosaltres també tenim, és el mòdul H5P. Després el comentarem, però en resumides comptes, el que permet el mòdul H5P és fer activitats interactives, com per exemple fer vídeos amb preguntes inserides. És a dir, tu poses un vídeo, se reprodueix i quan tu configures, a cap de 10 segons o 20 o el temps que tu vulguis, vota una pregunta i s'atura el vídeo. És un vídeo interactiu. També permet fer moltes altres coses, però, per exemple, té, si no recordo malament, 40 tipus d'activitats i un és el vídeo interactiu, que sapigueu que el teniu dins el model de la conselleria i podeu generar una activitat H5P. Bé, per què he posat això? Perquè la nostra idea, de fet ja ho hem començat a fer, és que tots els materials, òbviament, que nosaltres generem respecten el dret d'autor i, a més, estan bases de llicència Creative Commons, és a dir, la idea és publicar-los, de fet, vosaltres ja els teniu disponibles, un dia els publicarem tots en llicències que se puguin reutilitzar sense ànim de lucre i que siguin lliures per tothom. La idea és compartir, crear material des de CIEDIP i compartir-lo. El que passa que anem a poc i aprofit per dir que han compartit les aules de batxillerat, les 62, i les d'FP d'electricitat més l'aula de formació. No han compartit més aules perquè no estan acabades i les d'FP d'altres cicles s'estan fent perquè estan en el primer any. Els professors de CIEDIP, a mesura que comença el curs, van fent material i a la vegada corregeixen i a la vegada tenen l'alumnat. Per tant, els 4 cicles que van començar enguany no estan acabats. Si no ho haguessin compartit tot. Bé, anem a parlar un poc de l'estructura que tenim a l'aula virtual i sobretot una cosa superimportant, que això sí que no és una qüestió tècnica, sinó és una qüestió organitzativa i complicada de resoldre, que són els problemes de l'homogeneïtzació de l'aula i de tots els processos. És a dir, jo crec que primer de tot un centre o un equip educatiu hauria de prendre la decisió, per exemple, de quina plataforma utilitza, perquè hi ha Moodle, però també hi ha Classroom i n'hi ha altres. Perquè sé que hi ha professors de centres que empleen les dues plataformes simultàniament. Això ja ho veig complicat. Una vegada un equip educatiu o un centre ha triat una plataforma, s'hauria de posar d'acord, que això també és complicat, però és essencial, perquè han de tenir la visió de l'alumne i no la visió del professor. L'alumne, quan passa d'una aula a una altra, ha de trobar el mateix o una cosa molt semblant, si no, t'embuira. Per això és important l'aula model. Nosaltres hem fet moltes aules que no són aules matèries i una d'elles és l'aula model. L'aula model és una aula que reprodueix com hauria
de ser qualsevol aula, en aquest cas de batxillerat. Per exemple, un exemple d'homogenització. Posar una imatge a la capçalera, pot tenir molta més importància. Totes les aules de batxillerat comencen, i les d'FP també, i les d'idiomes també, amb un arxiu que posa funcionament de la matèria, que òbviament explica com funciona la matèria. Dos fòrums, una guia per estudiar l'examen, un model d'examen i recursos addicionals. I després té té un botó, perdó, que dona accés a les qualificacions, i després té el que denominem 8 lliuraments, aquí només se'n surten 6, però això seria, per exemple, els 8 lliuraments d'una aula, de la meva. És a dir, totes les aules de CIEDI, totes, FP, batxillerat, idiomes, coses tan diferents, totes tenen 8 lliuraments o unitats didàctiques digitals. Que això pareix impossible que arribem a aquest acord. Però, les coses s'han de, a vegades, impulsar i l'alumnat ho agraeix, perquè així, quan passa d'una matèria a una altra i veu exactament els mateixos lliuraments, a més que se van obrint seqüencialment, primer cada un té una data, anem a veure una aula perquè ho veieu. Per exemple, aquest, el primer lliurament va del dia 1 d'octubre al 20 d'octubre. I no és que totes les aules de batxillerat tinguin 8 lliuraments, és que tots els lliuraments número 1 va del dia 1 al dia 20. És a dir, els alumnes tenen tendència a distància o quan empleen plataformes a dir, és que no sé quin dia acabava el termini per enviar l'activitat. Doncs així ho tenen clar, perquè totes les matèries, el primer lliurament acaba el dia 20 d'octubre. I a més això, per exemple, facilita una altra cosa. El tutor, 3 dies abans del dia 20 d'octubre, avisa a tots els alumnes que falten 3 dies per acabar el lliurament i que s'espavilin. M'aturo un moment i vaig a mirar si hi ha preguntes. Me demanen si podíem tenir accés al plugin de Snippet per instal·lar-lo al nostre propi model. La instal·lació no és senzilla, però està en el GitHub de CIEDI, està per allà penjat i està en obert. El que passa que requereix d'una preparació tècnica, hi ha unes plantilles CSS associades i funciona en la versió 3.6 en la plantilla clean. Això també és important, és a dir, si teniu la versió en el vostre centre 3.6 i la plantilla clean, supos que funcionarà. Jo no l'he instal·lat perquè ho he instal·lat el coordinador aula virtual amb l'autor, però en principi podria funcionar, hauria de funcionar. De fet, per actualitzar nosaltres el model 3.8 hem hagut de modificar aquest snippet, perquè això és així, és a dir, tu canvies la versió de Moodle i hi ha coses que deixen de funcionar. Per tant, quan actualitzes has d'anar alerta, perquè hi ha coses que si no els mires bé deixen de funcionar. Sí, està clar, veig un parell de preguntes. L'únic que pot instal·lar això en els Moodle de la conselleria és el que té permisos d'administració. Afegir els snippets en el Moodle de la conselleria no ho podeu fer perquè ho administra la conselleria. El que passa que, jo ja li vaig dir a en Rafael Cortés, que és el seu equip que l'administra, que estigui a la seva disposició i que s'ho volia provar. No sé, supos que en el seu moment se farà. També vos volia dir que l'ús dels snippets també requereix de certa formació. Vull dir, s'ha de saber com funciona. No és complicat, no és complicat, però s'ha de saber on està aquest botó, què és el que fa cada cosa, i, estaria bé si, per exemple, si ho instal·lassin, doncs quasi vol dir que podríem fer una hora de formació de snippets, però, primer ho hauríem d'instal·lar, perquè explicar-vos una cosa que no podeu emplear, doncs també. Però, potser si hi ha sort s'instal·larà. Doncs continuem amb la presentació. Sí. Continuem amb la presentació. Perquè ja estem quasi a mitja hora i no ha arribat a la meitat, però Vinga. Ja sabeu el que són els lliuraments, més o manco. Dins els lliuraments trobam això. Dins cada lliurament trobam. Això és una cosa molt particular nostra, però
trobam la data en què comença el lliurament, per exemple, el lliurament 5 comença el 27 de gener i acaba el dia 16 de febrer, tots s'acaben igual. El títol, els apunts en llibre de Moodle, el llibre de Moodle és interessant perquè permet modificar, és a dir, inserir vídeos, animacions, enllaços, òbviament, imatges, bueno, ja ho heu vist un poc, tot tipus de contingut, imprimir-lo, i bueno, és un format en HTML. Per exemple, inclús permet la traducció automàtica a qualsevol idioma configurant el navegador Google Chrome. Per exemple, biologia és en català. Molt bé. Jo tinc un de biologia que té l'extensió de català. Què faig? Pues configura Google Chrome i ho tradueix a qualsevol idioma. Per tant, són avantatges de la tecnologia. Després, sempre tenim tres tipus d'activitats, que unes són d'aprenentatge, que a vegades apareixen, a vegades no, depèn de cada professor que troba que n'ha de fer o no. En aquest cas, una activitat H5P, que és un vídeo interactiu. Tenim activitats avaluables d'avaluació, que sempre sol haver una tasca i un qüestionari. A vegades hi ha dues tasques i un qüestionari, però bé. També solen posar un solucionari, i activitat d'ampliació, que pot ser un qüestionari o una tasca o el que se trobi. Fixeu-vos que tot segueix un codi, és a dir, si ha d'entrar a qualsevol altra matèria, trobaria que les microtasques avaluables se diuen microtasca avaluable BAT i, per exemple, de matemàtiques, doncs BAT mat. I això 5.1 significa del lliurament 5 d'activitat número 1. És a dir, tot segueix una codificació i una sistematització que en principi un pensa, això és molt farragós, però després t'ajuda a entendre les coses i l'alumnat també. Per tant, una vegada més veiem la homogeneïtzació, no només dels lliuraments, sinó dels continguts dels lliuraments. Seguim un poc més. No només homogeneitzam l'estructura de l'aula i el contingut del lliurament, sinó també homogeneitzam la configuració de les activitats. Per exemple, dels qüestionaris, per anar ràpid. Això és una opció dels qüestionaris que tu pots fer, que qüestionaris, l'alumne vegi la resposta mentre fa l'intent, immediatament després de l'intent, més tard, és a dir, 2 minuts després, o quan tots els qüestionaris s'han tancat. Tots els alumnes han acabat aquell qüestionari. Doncs nosaltres, els qüestionaris avaluables, tots, de totes les matèries, tots estan configurats de manera que l'alumne només vegi la nota i la revisió quan tots els alumnes han acabat i el qüestionari s'ha tancat. Òbviament això ho fem perquè no se copiïn, són avaluables, compten, per tant, només veuran la nota i la revisió quan s'ha tancat i ja ningú ho pot fer. Per exemple, aquest detall és el que vull fer arribar, és a dir, que si tots configuram d'igual manera les activitats, els alumnes entenen millor com funciona tot. Perquè si un ho configura un qüestionari que se vegi la nota just quan ha acabat, l'altre a cap de 2 hores i l'altre quan s'han tancat tots els qüestionaris, l'alumne s'embulla. És molt típic a educació a distància i utilitzant plataformes que l'alumnat s'embulla. Això és quasi inevitable, però si homogenitzam, si fem estructures semblants, és més senzill. I no només homogenitzam la configuració, sinó també processos. Per exemple, les pròrrogues. No cada un dona una pròrroga com vol. Hi ha un criteris per establir pròrrogues. L'avaluació, per exemple, quan apareixen les notes en el qualificador. Tots a la vegada. Secció tutorial, és a dir, tenim unes aules de tutoria on s'envien uns missatges. Aquests missatges no s'envien cada tutor envia el seu, sinó que fa un missatge pro forma, s'estudia entre tots els tutors, de fet hi ha una aula de coordinació de tutors, se fan vídeos i aquests vídeos s'aprofiten per tots els ensenyaments d'una manera coordinada, és a dir, tot s'ha de coordinar i intentar homogenitzar. I estem xerrant, penseu, d'ensenyaments molt diferents, FP, inclús batxillerat, etc. M'aturo un poc aquí. Bueno, no sé si hi ha més preguntes. No sé, supos que Navari ha contestat bastant perquè no m'ha escrit res més. De moment és correcte, Toni. Vale. Pues continuem amb la presentació, que
Bueno, me diu una Glòria que ha intentat accedir a l'aula virtual com a visitant i no entra. Jo, si voleu, vos faig una demostració després, perquè això algú m'ho ha dit, jo no descarto algun error, però de les de batxillerat jo les he provades totes i sí que entra. A no ser que el professor s'ha emboiat i m'ha canviat la contrasenya, però en principi, després, si voleu, fem una prova. Si la Glòria me vol dir la matèria, doncs fem la prova amb aquella matèria. Llavors dic, hem posat la mateixa contrasenya i he dit en minúscules. L'única possibilitat és que hi ha un error, el professor l'ha canviat sense donar-se en compte. Me diu anglès, doncs ho provarem. Bueno, de fet, anem a provar-ho ara. Òbviament m'he de sortir. Me'n vaig a anglès. Supos que serà d'anglès de batxillerat, perquè els idiomes estan tancades perquè no estan acabades. Me'n vaig a, no sé, a primera llengua anglès i dic inici sessió com a visitant. Ja posi a dir, ja veurem si quedaré bé o malament. Clar. Tocaria entrar. Si no entra, la canviaré. Ha entrat. Què passa? Això és un accés com a visitants. Per exemple, no podeu veure el que hi ha en el fòrum pues això, dels missatges, no? Òbviament, tampoc és que us interessa. Però sí que podeu accedir als llibres. Aquí hi ha llibre d'anglès i, bueno, aquí teniu materials. Això és una activitat H5P perquè, veieu, es pot inserir dins el llibre. Això és una altra activitat H5P. Bueno, aquí teniu el llibre digital que ha creat la professora d'anglès. Aquí teniu un desplegable. Això s'ha fet amb un snippet. Això també és amb un snippet, òbviament, un altre desplegable. Això és una activitat H5P. Això és un snippet i, bueno, veus que sí que funciona. Per tant, bueno. Vale, doncs tornem a la presentació, doncs que la Glòria ja ho ha vist. I seguirem amb la presentació. Si no hi ha més preguntes, més preguntes... No, bé, seguim. Vale, aules de coordinació. Bueno, estic passant un poc d'estem, però supos que qui vulgui sortir que surti, i qui no, doncs que continuï, perquè aquí som acabarem. Vale, les aules de coordinació també són importants. N'hi ha moltíssimes, així a dir. Jo no sé ni quantes n'hi ha, igual n'hi ha 30. No sé. Però una, per exemple, és l'aula claustre. L'aula claustre hi ha tots els professors, òbviament, i tenim un grid per FP, un grid per batxillerat, un grid general, un grid per idiomes, i se pengen coses, doncs, òbviament, dirigides a sectors, a equips educatius o en general, per exemple, el calendari de curs, etc. També, per exemple, tenim aquí la coordinació de seguiment de l'alumnat pel professorat. Això què és? Perquè veieu l'important que som homogeneitzats. Al principi de curs, òbviament, fem una presentació, un missatge de presentació. I a vegades fem un vídeo també, alguns. Bé, doncs, proposam un missatge de presentació, que cada un el pot personalitzar, quines coses haurien de tenir aquests missatges i en quin moment enviar-lo, perquè si un envia el missatge de presentació el primer dia i l'altre l'envia a mitjan de curs, doncs queda un poc estrany. Bé, doncs tot això ho intentem coordinar. Això, a través de l'aula de coordinació de seguiment de l'alumnat pel professorat, les coses que van dirigides a l'alumnat, tenim una aula de coordinació de tutors, coordinació de centres del programa xarxa, segur que hi ha algun coordinador del programa xarxa aquí que està dins d'aquesta aula. Doncs aquí informem els centres, enviem els butlletins, informació de principi de curs, de calendaris, etc. És a dir, les aules Moodle no només serveixen per aules matèries, sinó per aules de coordinació i de molt de tipus, aula de formació també. Bé, aquí he posat quan aquí hi ha un puntet és que hi ha un exemple, però per no allargar-me, doncs seguirem. Bueno, generació de contingut, però és que una metralladora comptant coses, la veritat que no m'agrada xerrar així, però bueno. Quines eines i recursos utilitzem? Bueno, segur que Moodle té dos apartats, recursos i activitats. I en l'apartat recursos té, bueno, nosaltres sobretot utilitzem el llibre de Moodle. És un format HTML, ja l'heu vist un poc i permet moltes coses. També tenim el format pàgina, a vegades s'emplea per models d'examen o coses d'aquestes. També sembla molt en el llibre de Moodle, però no té un índex. Poden penjar fitxers. Nosaltres, això de penjar fitxers, no en solem penjar gaire. Per exemple, el PDF, que surt aquí,
l'intentam evitar en general perquè pues, no és una estructura, no és un format dinàmic. És a dir, imagineu-vos que hi ha un error en el PDF, l'has de borrar, tornar a pujar. El llibre de Moodle, quan hi ha una modificació, pues, entres i la modifiques i la graves. No? Vull dir que no vol dir que no hi hagi algun PDF, però no ho solem emplear. I bé, també empleem a vegades enllaços penjats d'un document, sobretot documents de tipus, per exemple, un calendari fet en un Google Docs o coses d'aquestes. No? Etiquetes per posar títols, no? Etc. Però sobretot, el punt fort és el llibre de Moodle. Ja l'heu vist un poc, jo vos animaria a explorar-lo i, bueno, si se combinen els snippets és molt potent. De fet, aquí tenim el llibre de Moodle i aquí tenim un poc els punts forts. És editable online, no? Òbviament. És a dir, pot anar canviant constantment sense tenir que pujar i davallar el material. És imprimible. És vera que està millorant, a vegades queden coses un poc malament, però en general, si no se fica codi HTML estrany, doncs funciona bé. Se pot traduir a qualsevol idioma, perquè està en format HTML. Se poden inserir imatges animades, vídeos incrustats. Recomano l'editor Atto. És a dir, Moodle té dos editors. Què és això de l'editor? Pues anem a l'aula virtual. Bueno, ara el que he d'entrar, perquè vull que veieu de lo que xerro. Aquí, a preferències, si teniu un Moodle de la conselleria o una plantilla clean, aneu aquí i veieu preferències de l'editor. Hi ha dos editors, Sato i Stiny. Stiny és l'antic, Sato és el modern. Jo recomano Sato. Més, per exemple, fa com els Google Docs, s'autograva, és a dir, tu estàs fent feina i s'agrava. I, a més, permet inserir botons addicionals. És a dir, si me n'anem ara a un llibre Moodle i l'edit, vaig aquí, poso activa edició i vull editar aquesta pàgina, vaig aquí i aquí me surt, això és l'editor Atto. Si apreta aquí, se despleguen més botons. L'editor Atto té l'avantatge que podeu ficar tant de botons com vulgueu. Per exemple, Moodle no ve en el format justificat, però nosaltres ho vam afegir. Aquest botó d'aquí és molt interessant perquè permet gravar àudio, és a dir, apretes i te comença a demanar, xerres i t'insereix un àudio, per exemple, per anglès. També hi ha un botó que nosaltres tenim desactivat que permet gravar un vídeo, és a dir, te grava tu mateix i t'ho insereix. Nosaltres no el tenim desactivat perquè ho fem d'una altra manera, però ho tenim dins el Moodle de la conselleria, la versió 3.6, teniu aquest botó d'àudio, insereix àudio i insereix vídeo directament. Això és el botó snippets, ja que som, perquè el veieu. Si clicam aquí, pum, me surten tots aquests subbotons per fer un desplegable, la captxa alerta, captxa important, etc. Si voleu un exemple, doncs em vaig al final. Bé, després no ho gravaré, ja està, però... Un exemple, captxa alerta, gran, petita, mitjana, en català, en castellà, bueno, en català. Veus? Ja m'ha fet una captxa alerta. I aquí jo fico el que vull. I bueno, li dona un aspecte més visual. Va, vaig a cancel·lar, perquè això també... Toni, un segon, respecte als botons aquests que dius aquí, si poses el mode edició, sí. N'hi ha un que el model de la conselleria no té i aquests dies he demanat, que és el tercer darrer de matemàtiques, és MathType. Bueno, sí, això també per ficar, sí. El tema de fórmules matemàtiques o física, química, aquestes assignatures, biologia, és molt pràctic. Sí, totalment, sí. El temps demanat, no sé si m'ho l'activaran o no. Bueno, supos que en so temps l'activaran. Bueno, doncs això és l'avantatge que té l'editor Atto, que tu pots ficar botons. És l'editor modern de Moodle, per tant, jo vos aconsello, si teniu Stiny, passant aquest. És vera que té algunes desavantatges petites, les taules no queden molt bé, per això dins els snippets van crear una opció per fer taules. Bueno, tornem, perquè veig que hi ha moltes coses i la cosa s'allarga. Tornem aquí, per tant, ja sabeu el que és l'editor Atto. A més, en els snippets nosaltres hem creat unes plantilles que ja heu vist que, per exemple, la captxa important és de color taronja. Però si nosaltres un dia volem canviar la plantilla
associada en el color, la catxa important, i la passam a, jo què sé, a vermell o a un altre format. Si canvies la plantilla, canvien tots els continguts. És a dir, no has d'anar canviant continguts si un dia trobes que aquell color no t'agrada. Per tant, fer feina amb els snippets i amb plantilles, amb estils, que això és una cosa ja més complicada, és una cosa molt interessant que intentam, més que fer-vos arribar que vosaltres ho instal·leu, que jo crec que això és molt complicat, és que ho instal·li la conselleria. I així tindreu, potser la vostra catxa important no ha de ser taronja, ha de ser vermell. Això se canvia en el codi d'aquest full d'estils CSS. Bueno, aquí teniu, aquest punt dèbil, les taules, l'editor Tiny no el consell, se pot inserir codi HTML, però això també ja n'has de saber un poc. També convé saber un poc d'HTML, perquè hi ha un botó per ficar-te en el codi HTML. Bueno, s'està allargant, per tant, continuo. Un altre botó que té, o dos botons que té l'editor Ato, que us acabo de comentar, és el de l'àudio, que nosaltres sí que el tenim, i és de vídeo, que nosaltres l'hem desactivat. Però vosaltres en el model de la conselleria el tenim tots dos, i això és molt interessant, perquè grava àudio i grava vídeo directament. Nosaltres, per ficar vídeo, empleem fonts externes perquè carreguem molt el model. És a dir, gravem el vídeo, el pugem a YouTube, i després l'inserim. Però, bueno, si vols gravar el vídeo directament, tens aquests dos botons, o teniu aquests dos botons, aquest d'àudio i aquest de vídeo, per en el model de la conselleria. Vale, anem a les preguntes. Bueno, seguim, perquè veig que no... Si no, m'anirà dient. Vinga, ens queda un poquet. Anem a les activitats. Perdó, les activitats. Bueno, ja les hem comentades. Sabeu que Moodle té una opció de recursos, que ja hem comentat, i opció activitats. Opció activitat, generar una activitat. Doncs teniu totes aquestes activitats i altres, segons els complements que tingueu. Però dins el Moodle de la conselleria SAC5P, que això té un caramull d'activitats per fer, ara us posaré un exemple. Té el qüestionari, nosaltres l'empleem molt, òbviament. Té la tasca, i té el fòrum, que tothom se pensa que no és una activitat, però és una activitat, perquè pot ser qualificable. De fet, dins la versió 3.8 de Moodle i futures, té moltes més eines d'avaluació, i és per fer feina de forma en grup o de forma cooperativa. Després hi ha altres recursos o activitats que se poden emplear, però que nosaltres no empleem, la veritat. El taller permet la coavaluació, però nosaltres, la veritat, que no l'empleem. Us ensenyo una activitat H5P. En vez d'ensenyar-vos el vídeo, amb preguntes inserides, que també tinc, i el meu aula que podeu visitar. Per exemple, n'hi ha una que veureu molt interessant, que per exemple tinc aquí, ràpidament, vos l'enseny. Aquí, protozous. Això és un H5P, això d'aquí. I això se diu justaposició. Imatge real, fotografia. Òbviament, això per biologia, però pots posar, mesclar una imatge, per exemple, geologia, un tall geològic i un tall topogràfic, el que cada un vulgui. Això està fet amb H5P. I també jo el que empleo bastant són els vídeos. El que us he dit abans, per exemple, això és un vídeo amb H5P, que a més se pot inserir dins el llibre, i quan arriba en aquest punt d'aquí, surt una pregunta. Això seria la pregunta, l'alumne ho va visualitzant i quan arriba aquí, pum, salta aquesta pregunta. És per inserir preguntes dins vídeos. El vídeo pot ser nostre o pot ser de YouTube, no falta que sigui nostre. Doncs H5P, tornant a la presentació, té molts tipus d'activitats. Per tant, tenim H5P, que això, n'hi ha moltes, qüestionaris i tasques i fòrum. És el que nosaltres més empleem. De tasca, de tipologia d'activitat, bàsicament hi ha dues que serien de correcció automàtica i de correcció manual. Qüestionari seria automàtica, o inclús H5P, i el manual serien les tasques. A nosaltres m'agrada combinar d'un tipus sense l'altre, de qüestionari i tasca, i jo el que vos recomano és que les tasques les configureu també de forma homogènia, per el mateix, i que falleu rúbriques. Aquí teniu associat un vídeo tutorial de com fer una rúbrica de Moodle amb una tasca, perquè permet, òbviament, una avaluació més objectiva, perquè l'alumne veu tot això, el que val cada cosa,
I també permet una evolució més eficient i ràpida, perquè tu cliques aquí damunt, ara anem a una tasca, perquè ho veieu. Bueno, sé que sí, lliurement vull. Me'n vaig a una tasca, aniré a l'alumne de proves, estem per aquí, bueno, ja l'he qualificat, però bueno, igual. Veus, això és una rúbrica, la puc ampliar i tu vas fer, bueno, presentació, ha de millorar, això per aquí, això aquí, bé, cliques i després dius tanques, li poses una retroacció si vols, li dius guardar, que està el botó aquí baix, justament ara jo no el veig, i la nota se calcula automàticament, sobre 10. Per tant, a mi m'ajuda a fer una correcció més ràpida i als alumnes més objectiva. Òbviament, aquest alumne no ha enviat res, doncs aquí no tens res que corregir. També aquestes eines permeten corregir. Vale. Doncs tornem a la presentació. Vinga, acabarem i després comencem amb les preguntes. Això és la rúbrica, les activitats H5P, ja us he dit el que són. Tenen moltes més activitats que aquestes. Aquestes són alguns exemples. Vídeo interactiu, justaposició, aquesta és la que us he ensenyat, posar punts dins imatges, que s'ha clicar, alguna cosa així, arrossegar paraules dins un text, posar cartes en un ordre concret, marcar paraules, per exemple, marca, jo què sé, les faltes ortogràfiques. Té aquestes i moltes més. Això és un exemple que va a un vídeo interactiu, que ja us he ensenyat. Nosaltres puntuant l'activitat de 0 a 10, òbviament. Després una altra cosa a reflexionar és quan va l'examen i quan van les activitats online, també homogenitzant. Totes les activitats online que s'hi ha dit valen un 30% i l'examen un 70%. Això és batxillerat. El BRQFP són uns altres percentatges, però també està homogenitzat i a idiomes també. És a dir, també homogenitzant les ponderacions. I també d'aquí sorgeixen idees, és a dir, per què un 30%, per què no més? Són coses que a reflexionar. I ja per acabar, les eines de comunicació, tenim la missatgeria Moodle, que la tenim millorada, amb el plugin de Sioc, el fòrum, que són el tauler d'avisos i notícies, és un fòrum d'avisos i el fòrum de dubtes, per videoconferència per ara emplear amb Smith, com ara mateix, i el xat l'hem provat d'emplear però no ha funcionat molt bé. Aquí teniu un poc el que tenim, just aquí baix, tauler d'avisos, videoconferència, tenim un protocol per com fer una videoconferència. I ja per acabar, perquè estic xerrant molt, el qualificador també el tenim homogenitzat, tenim un apartat que són activitats online, que te compta totes les activitats online, fixeu-vos la sistematització dels noms, ens ajuda a estar ordenat, i després tenim un examen de primera evolució i un de segona, tot ordenat i homogenitzat, totes les matèries igual. I ara ve el moment de les dubtes i preguntes. Deixaré de compartir. Antoni, hi ha una pregunta que no he acabat d'entendre. Anna Carreras diu, una vegada corregit amb el Moodle, com se guarda? Supos que es refereix a la rúbrica. Sí, se guarda. És a dir, les tasques hi ha un botó que posa desa a baix, que s'apreta i queda guardat automàticament. L'alumne ho veu, és a dir, hi ha un botó que posa desa, tan senzill com això. Després he vist també una pregunta sobre els 75 minuts. Vaig a obrir xat, perquè si no... Ara contesta la darrera. Sí, jo corregeix dibuix tècnic i dibuix per damunt, però Natàlia Moralla em diu, i per fer les proves avaluables he entès 75 minuts, però com faig per assegurar-vos que els alumnes no utilitzen altres eines per copiar continguts WhatsApp i tal? He comentat que els exàmens, cada matèria tindrà una hora en concret, un dia en concret també, perquè m'han demanat abans com faríem els exàmens online, i que cada assignatura dura 75 minuts, que se pot fer un qüestionari, el professor decidirà si fa qüestionari o tasca, o amb dues coses. Els qüestionaris s'estiraran d'un banc de preguntes, amb preguntes aleatòries, així ens assegurem que no surten iguals a tots, i també poden fer una tasca que ho apuntin en paper i ens enviïn en l'aplicació que
Cam Scanner i... Sí, lo del problema de que no mos copien i tal, ens trobàvem en una situació excepcional. Nosaltres els exàmens normalment els fem presencials. Què passa? Tenim un programa que permet gravar un alumne a través de la càmera, gravar el seu escritori, gravar el seu àudio i gravar a través del seu mòbil tot l'entorn. Però què passa? Això ho empleam quan tenim un alumne a l'estranger, per exemple, o que té problemes de mobilitat, doncs aplicam aquest sistema que és d'alta seguretat. Però què passa? Sota temps del confinament hem tingut que, òbviament, fer exàmens online per tots. I clar, si poses tant de requisits, per exemple, a batxillerat hi ha 1.400 exàmens a fer, doncs hi haurà gent que no tindrà càmera, hi haurà gent que tindrà problemes, per tant, quan fas massivament tant d'exàmens en una situació excepcional, doncs baixes un poc el sistema de seguretat. Però, bueno, és a dir, no els gravam, però, per exemple, fem qüestionaris amb preguntes a l'atzar, de manera que cada un té un qüestionari diferent. Òbviament, tancam els lliuraments, és a dir, tancam els continguts, òbviament se'ls poden haver imprès, però, bueno, estem en una situació excepcional que fa que si tots han de fer exàmens online i aplicam restriccions de seguretat molt grans, doncs hi haurà molt de problema. Més que res això. Respecte a la pregunta de l'Anna que corregeix dibuix tècnic per damunt i no se li guarda, bueno, aquí hi ha una tasca de l'alumne de proves, imagineu que m'ha escrit alguna cosa, doncs jo li poso pam, malament, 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 i un comentari, que sigui. Ara no escriuré tant. Molt bé. Veig que aquí posa desa i notifica. Bueno, no li notificaré, doncs des, inclús puc canviar els punts, des, i ja està. I els punts s'han canviat, antes era un 4,3, ara és un 4, bueno, ha canviat i, bueno, aquí, pareix que no s'ha quedat gravat perquè no hi ha res escrit, però si me'n vaig a qualsevol altre, que he entregat, un moment, que ara me surt aquí, que no Maria Cerdà no se m'ha entregat. Bueno. Comparteixes pantalla, Toni. Perdó, que n'estic compartint pantalla, perdó. I t'he deixat dues preguntes per contestar. Vale. Sí, el que vos deia, que si me'n vaig a la tasca, si aquí l'alumne m'ha escrit coses, i jo li poso, i apreta aquest botó d'aquí baix que posa desa, queda guardat, tot el que m'ha entregat queda guardat. Toni, pitges un botó amaga de... Ja, sí, vale. Sí. Aquest botó aquí, desa, els canvis, doncs queda gravat tot. Llavors dic, ara no sé si qualcú m'ha entregat, bueno, és igual, no us mostraré el contingut d'un alumne, però tot queda gravat. Si penseu aquí que si un alumne entrega un document en Word o LibreOffice, el model mateix ho transforma en PDF, que és allà on feien les correccions. Sí, això en principi, que ha dit Novelí, és vera per versions modernes, per versions de 3.6, és a dir, jo recordo versions més antigues que no tenien aquest conversor de Word a PDF, bueno, transforma perquè se pugui llegir, o d'OpenOffice, inclús si t'envien un JPG també se pot editar. Les versions antigues de Moodle, 3.1, 3.2, crec que no ho feien. Em preguntes... Mira't el document. Vale, vaig al document, sí, perdó. Vale, doncs me diuen, si farem formació des de si farem formació des de l'IDI per a docents. Bueno, això ho és un poc, aquesta formació. Nosaltres cada any des de CIEDIP fem una formació dirigida a qui vol venir a CIEDIP. I això ja són moltes persones. Què passa? Que enguany tot això ha quedat aturat, perquè ha quedat això aturat i moltes altres coses. El que hem fet és aquesta formació, amb obert, de forma voluntària i organitzada entre CIBESTIM. Jo sempre he comentat, he participat en algun curs de formació en la conselleria, però bueno, és una cosa que hauria d'impulsar més el CEP, si és formació dirigida en general o si és formació només per entrar a CIEDIP, doncs s'anava a fer, s'ha quedat aturat aquest curs o aquests cursos, perquè són dos cursos, i esperem que se posi en marxa. Vale. Més preguntes.
Com comprovar si l'examen o el qüestionari l'ha fet l'alumne o el professor de repàs? Bueno, anem. Això no és possible, a no ser que facis el que he dit antes, que el gravis mentre fas qüestionari amb aquest sistema de gravació, etc. Nosaltres en aquest sentit no hem tingut gaires problemes, perquè és vera que els exàmens són presencials, els exàmens les activitats online valen un 30% i si les activitats online li fas professor de repàs, quan arribes a l'examen presencial, doncs no sap fer res, suspèn i no prova. Per tant, quan no ha passat, tenim de batxillerat, doncs, enguany 800 alumnes i no ha passat, amb un alumne va passar que va treure doncs, molt bones notes a activitats online i un 3 de l'examen. Bueno, és sospitós, era un. Bueno, però en general ells saben que s'han d'afrontar l'examen físic, presencial. Aquest any no, òbviament, perquè no ha hagut aquest problema. Per tant, tampoc li serveix de molt. L'examen presencial com una prova de validació de les activitats. Si no els ha fet ell, doncs no ha après res i no sap fer res. Vale, més preguntes que... Un petit dubte. Existeix algun capa per damunt de Moodle per facilitar la creació d'exàmens? El sistema que utilitza nativament Moodle és molt laboriós i tediós. Bueno, nosaltres tenim un entorn que fa exàmens segurs, a través d'una empresa, però bueno, no, més que tenir moltes funcions, el que fa és gravar la pantalla, gravar l'entorn, gravar la veu, gravar el que segons la càmera. No te puc dir, és a dir, fer un examen en Moodle amb un qüestionari és molt ràpid, Si tens les preguntes, si tens un banc de preguntes fet, això sí, no? Més preguntes. Cuando se pasa de una versión de Moodle a otra superior, ¿hay que hacer muchos cambios en los cursos que ya tienes o respeta todos tus cursos? Bueno, depèn de quantes versions passin. En principi, si passen... És a dir, nosaltres l'any passat vàrem actualitzar de 3.4 a 3.6 i no va haver cap problema. Ara, si de la versió 2 a la versió 3 sí que hi havia bastant de canvis. Per tant, l'ideal és no deixar passar molt d'anys sense actualitzar. Això supos que contesta la pregunta. Com es pot descarregar la prova que han fet al Moodle? Primer, me fa posar dins un banc de dades i llavors ponen les preguntes aleatòries, però no sé com descarregar la prova en PDF per jo guardar. Se pot descarregar, ara anirem a un qüestionari, per compartir la pantalla, perdó. Compartir la pantalla. Un qüestionari, les respostes se poden descarregar, però no ho considero jo gaire necessari. És a dir, jo em vaig a Biologia, un qüestionari fet, per exemple, aquest d'aquí, aquí tenim un qüestionari, 16 intents, molt bé. Si no recordo malament, se pot exportar això. Baixa les dades del taula com a... Puc baixar totes aquestes dades, totes les notes, en format Excel, HTML, Open Document, etc. Però jo no descarrego res, està tot aquí. En Antònia comenta, no, me refereix que l'examen que jo he fet. Que l'examen que ella ha fet, però a què se refereix exactament? No sé, troc que Antònia podies tornar a fer la pregunta que jo estaria contestant altres i he perdut el fil. Si un alumne fa l'examen, pot visualitzar la nota, si votes ho activat, pot revisar les preguntes, però no pot descarregar res. No sé si era... És a dir, o descarrega el professor o descarrega l'alumne, no sé quina era la qüestió. Però si un professor vol descarregar, ho pot descarregar, un alumne no ho pot descarregar. O per almenys per lo que jo sé. Tampoc crec que ens interessi que descarregui res. Vale, tornem. Que demana, diu, es pot guardar les preguntes que tenc al banc de dades. Arriba un moment que ja no sé ni el que tenc. Clar, aquí entraria el tema d'empreses categories. Te podries explicar les categories, el banc de preguntes per arribar a saber... Vale, sí. És vera que Moodle té moltes opcions i pot generar un pot de caos si no t'organitzes. Anem a compartir la pantalla i vos ensenyaré
el banc de preguntes que convé que estigui ben organitzat. Cada un ho organitza a la seva manera, òbviament. De biologia, jo ho tinc organitzat, me'n vaig aquí al banc de preguntes i el primer que s'ha de fer és crear les categories, que jo ja les tenc creades i jo he creat. Categoria tema 1, bioelements, 40 preguntes. Després també tenc activitat d'ampliació, els qüestionaris d'ampliació del tema 1. Tema 2, tema 3, clar, aquí tens les preguntes de lípids, jo ho he organitzat així. I això són categories on tens les diferents preguntes i no me crea cap problema perquè les tens totes organitzades pues, per diferents categories, per temes. Jo sé que el professor d'inglès, per exemple, les organitza per temàtiques, és a dir, si són multiple choice o si són de gramàtica, bueno, això ja cada un, no? Però si crees les categories que estan aquí, categories, pues s'han de crear. Això són les categories i pots crear tantes com vulguis. Afegeix una categoria, quan la crees. No pots fer anidar-les i fer una subcategoria, les pots moure, moltes coses. No sé si era això la pregunta. Més preguntes, me'n vaig a les preguntes. La darrera pregunta demanen, una pregunta pot estar a diverses categories? Una pregunta pot estar a diverses categories. Pot estar una categoria i una subcategoria, però si estan dins el mateix nivell, no. També se poden afegir, bé, la pot duplicar, si t'interessa. Si tu la vols, per exemple, dins categoria tema 1 i després categoria examen, per fer l'examen, doncs la dupliques i la mous. Una pregunta se pot moure, se pot duplicar ràpidament, si voleu, l'enseny. Aquí, hòstia, que ja m'he perdut. Em vaig aquí, preguntes. Veig que aquí posa duplica. Doncs la dupliques i quan l'has duplicada, la culls, que no l'he duplicada aquest pic, i la mous, la selecciones, mou, i la mous, no suprimir, moure dins la categoria que tu vulguis. Jo ho faria així. També hi ha etiquetes que permet etiquetar-les i seria com un altre... Per exemple, jo tinc aquí una etiqueta creada d'exemple i me surt... Perdó. I me surt aquesta pregunta, que l'he etiquetada. Seria com una altra manera de crear categories amb etiquetes, però bueno, no vull complicar massa això. Jo el que faria, si voleu tenir una pregunta dins dues categories que no estan en el mateix nivell, per exemple, dins tema 1 i categoria examen, per fer un examen, doncs la duplicaria i ja està. No sé si hi ha més preguntes. En principi no. Vale. Des del Moodle pot descarregar totes les activitats dels alumnes. Per exemple, És que si fan una activitat i tothom entrega fitxers, allà amb el de professorat se descarrega de fitxer en fitxer. Però si vols, tens l'opció de descarregar tots els fitxers de cop. Sí, bueno, sí, les tasques sí que té aquesta opció, pots descarregar el PDF, però sincerament, a mi el que m'agrada del Moodle és que me té organitzat, és a dir, si jo me'n vaig, torno a compartir, l'aula, jo me'n vaig, si he de descarregar tots els PDFs, doncs jo m'estic més... No, lliurement set, me'n vaig a l'activitat, a la tasca, perdó, me'n vaig aquí i sé qui m'ha tramès, qui no, el PDF el puc davallar tot de cop, tinc aquí tota la informació, la puc filtrar, aquí tens els diferents filtres al final, qui ho ha tramès, qui requereix en pròrroga, aquí tens l'opció de descarrega, però jo no vull descarregar res perquè ho tens tot aquí. Però bueno, això ja cada un. Més coses... Jaume demana, diu, no emprau res per altres programes com Etse Learning? Bueno, Etse Learning és una altra història, és a dir, quan van començar, per exemple, l'Institut d'Ensenyaments a Distància d'Andalusia emplea Etse Learning per generar continguts. Bueno, és una altra opció. Jo, al seu moment, ho vaig estudiar, pareix interessant, però t'has de decidir, el que no pots fer és llibre de Moodle, Etse Learning, no pots fer-ho tot. I, bueno, com que el llibre de Moodle està dins Moodle, per exemple, te permet saber qui ha mirat el llibre de Moodle, no? En la compilació, bueno, no sé. És un format que s'emplea bastant, Etse Learning, i també és vàlid. Nosaltres empleem el llibre de Moodle.
Eh, D'un any a l'altre es pot mantenir o exportar la informació i treballs? bueno, mem, d'un any per l'altre, què fa l'administrador de CIADIP de Moodle? Pues quan arriba a final d'any, pues borra tot el que són tasques, pues tot, missatges, notes de qüestionaris, notes. Per què ho fa? Perquè ocupa espai, ocupa molt d'espai. És a dir, ocupa de mitja 10 vegades més tot això que el mateix contingut. I l'espai és limitat, és a dir, nosaltres tenim un servidor dins de Lletic i, bueno, una opció seria guardar durant un any tot, no? Però es, ocupa molt d'espai i bueno, és per temes d'espai. No? Jo sé que SIOC ho fan. SIOC guarden durant un any, crec, tots els continguts, totes les tasques que s'han enviat, totes les notes, tots els missatges, però bueno, és molta feina. Vull dir, penseu que cada vegada nosaltres tenim 200 aules, segur que en un futur en tindrem més i bueno, tot això ocupa molt d'espai, perquè són molt de PDF, moltes tasques, molt de missatges, eh? Per tant, nosaltres a final d'any, quan ja ha acabat l'avaluació i ha passat tot l'estiu, a principis de setembre, quan estan a punt, perdó, final de setembre, quan estan a punt d'entrar els nous alumnes, borrant tot el que fa referència en els antics alumnes. No? Si demanen si per llei no s'hauria de guardar, o per... Bueno, s'han de guardar tres mesos, les qualificacions, i això se guarda 3 mesos, perquè nosaltres acabam per juny, fem l'extraordinari, al final de juny, per tant, ha passat juliol, agost, setembre, i han passat els 3 mesos, els exàmens físics que estan guardats, però bueno, no els he guardat massa més, i òbviament se pot descarregar, cada professor ho pot descarregar, però bueno, nosaltres com que ja han passat els 3 mesos, doncs ho donem per finalitzat. De totes maneres, tothom pot davallar les tasques dels seus alumnes, les notes, tot. El que passa que si ho comença a fer, se'n donarà compte que és molta feina. Bueno, ha estat com molt exhaustiu. Me pareix que he fet massa via explicant les coses, em sap greu, però volia fer-ho en mitja hora i són les 6:15, quasi. M'he passat de 3/4 d'hora. I bueno, us agraeixo la vostra també participació, perquè us serveixi. De Belí jo sempre estem a la vostra disposició i si hi ha alguna pregunta que no ha quedat contestada, com vos he dit, doncs la contestarem penjada junt amb el vídeo. I bueno, si tenen qualsevol dubte, també tenen el Twitter de CIADIP o el correu de CIADIP. Sí, no sé si hi ha més preguntes. No. Sí, si cercau, sí, tenim el Twitter de CIADIP, penjarem tot això. Per tant, bueno, si voleu fer seguidors, o de YouTube, jo, la meva idea és que a YouTube d'aquí un any més de 200 vídeos en tingui 1.000, però bueno, ja ho veurem. Bueno, gràcies a vosaltres i si voleu acabem aquí i fins la pròxima.